Un aplaudiment, per favor. Bravo! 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 Gràcies, Rafa. Hola, soc Gemma Miralles Esteve i vaig participar l'any passat en el laboratori Ínsula Dramatària Josep Lluís Cirera. I he tingut la sort que han escollit el meu text per a ser representat en la Sala Rialto de l'11 de novembre fins al 4 de desembre. I vos convido a que vingueu a veure-la. És una comèdia molt divertida, és una comèdia amb un tema d'actualitat, parla de la identitat d'un adolescent que és intersexual i de com això es viu en una família en la que hi ha dos pares i unes noves parelles. I és una obra que també és molt sentimental, és una obra per a reflexionar. Així que vos espere. És un text, la veritat, elaborat amb molt de temps, amb molta dedicació, amb la col·laboració dels meus companys de l'any passat de la Ínsula Dramatària i crec que és un text que val la pena i sobretot que està magníficament interpretat per Rafa Alarcón, per Sílvia Valero, per Laura Salcedo, per Sergio Caballero i per Esdres Fallos i també amb una ajudant de direcció magnífica, Lucía. I res, i vos esperem i espero que vos agradi molt. I ja està.